Bon dilluns! He vingut amb un segon a Mollerussa perquè vull una anàlisi de sang i una anàlisi hormonal i per fer-te l'anàlisi has de fer una visita rutinària amb el metge, explicar-li que acabo de competir en culturisme i això, i que vull l'anàlisi de sang per això. Bon dimarts! Avui estic treballant en ser flexible perquè, encara estic com refent una mica la rutina que us dia i estic a mi m'agrada molt als matins sortir amb ayunes i fer els passos amb l'arcane, però clar, sortíem que encara era fosc i ella ho passava molt malament. Ella no li agrada gens sortir fosc, veu la gent com si fossin ombres i es fica nerviosa, els cervells l'alteraven i ens dic, mira, esmorzo i la trec que sigui però menys de dia, i així ella està més tranquil·la i treballo la flexibilitat, que és una que he de treballar. Així que ara hem canviat una mica horaris, primer esmorzo i després sortim a fer els passitos, però ni tan mal, sortim a aquest cel, està bonic. M'encanta poder comprar aquestes coses, us juro, ja sé que fa fresca, però és que no he menjat gelats amb tot l'estiu. Aquest matí he girat la taula del menjador perquè, no sé, m'ha pillat com un berrinque així. M'he donat compte que quan vam ammoblar aquest pis, com que tot el que és la taula i tot això ho havíem ficat mirant a una paret. I sempre que anava a menjar, esmorzar, dinar, el que sigui, que la tenia una paret a davant i com que tendeixes més a agafar el mòbil o ficat un vídeo o alguna cosa, i és que realment tenim com superbones vistes, o sigui, no tenim cap edifici ni res davant, i és, per què no ho estàs aprofitant? I he dit, jo vull esmorzar veient el cel, saps? Vull dinar veient l'exterior, i he girat la taula, ara us ho ensenyo. Tal qual, o sigui, jo ara em sec aquí, i això és el que veig cada cop que estic menjant, a part de que l'Arcane normalment està per aquí amb un dels seus dos llits i ens la veig amb ella, i abans jo seia allà i veia aquesta paret i tendia a agafar el mòbil, i és que és el que us dic, o sigui, que tenim bones vistes, o sigui, al matí veig això, jo vull veure això cada matí en comptes d'una paret, saps? Moro! Se ve sal de qualitat, mare meva, l'obrim junts, sí o sí. Que preciós! Vaig agafar aquest coloret així, crec que era el desert o alguna així. Buah, que bonic. I no s'arriba a apreciar la suada d'avui. És considerable. Hosti, tinc el jersei xop. La suada haurà valgut la pena perquè es ve pizza de pernil saladet amb alfàbrega i figues, que les tinc a la nevera. I el Roger està dalt, pobre, espera que us explico. El Roger està dalt fent feina perquè demà té una cosa molt important i ens va dir que soparia més tard. Li faré els curabs de pollastre i li pujaré. La salsa iogurt fico un all que faig primer a l'air fryer perquè quedi tovet, llavors fico una mica de Filadèlfia i kèfir i un raig d'oli i les espècies mediterrani de Just Space i els seus dos burritos de proteïna. Ara ficaré això i els fico a la sandwitxera i em preparo el meu de mentres. La pintassa. Mentrestant, que es faci això. La meva. Lo sé. Mare meva, que bo. ¿T'agrada? Sí. Y lo veo. Qué rico. Revifeta. Look d'avui. Però oye, ni tan mala, com estem mantenint. Més natural que això, ja m'hi veureu. Que no falti també la creatina. Moro, matxa, les torrades i la suple, que són les vitamines de col·làgen, vitamina C, ashwagandha i vitamina D3 i una figueta. Moment skincare, això és el que faig servir, ja sabeu que sóc molt bàsica.
Bon dijous! Bueno, us estic gravant una mica el que és un restall amb mi i així també veieu la rutina que us dia que estic adaptant, començant, preparant. Vaig amb el carregador perquè no m'ha carregat el mòbil aquesta nit. En fi, el que us anava a explicar. Vale, la rutina de matí, l'única diferència dels dies normals, perquè avui al ser restall tinc reporte i abans havia d'agafar el mòbil per fer les fotos i tot, i després també us estic gravant perquè vosaltres veieu el que faig, és que el mòbil intento no agafar-lo fins que no acabo tot això que heu vist, inclús a vegades amb aquesta hora, segurament ara sortim ja amb l'Arcane, i doncs fins que no tornem del passeig, doncs com que no agafo el mòbil. Al final el cos al matí ja comença a generar melatonina i si tu fiques les pantalles talles aquest procés i afecta el descans de la nit. I a part de que mentalment també es meva bé i no estic tot el dia pensant en feina i fent feina i coses de feina. Llavors, és això, jo me desperto amb la calma, faig hipopressius, medito, faig una llista on apunto doncs, les feines que he fet durant el dia perquè estic agraïda, objectius del dia i prioritats, important. I llavors ja me'n vaig a berenar. El matcha amb les torradetes, quasi sempre em faig el mateix perquè m'encanta, i quan acabo això, skincare i trec a l'Arcane o avanço algo de feina que doncs estic agafo el mòbil. És la rutina que estic provant, jo no us dic que canvi, però de moment m'està agradant molt. Que sí, guapa. Vinga, som-hi. Avui també em toca teràpia, així que acabo d'aparcar perquè és un poble a prop d'on visc i m'encanta aquest poble, m'agrada aparcar lluny, així també faig passos i el camí és com super relaxant i avui m'anirà molt bé perquè estic bastant estressada i me noto com amb bastant com ansietat, ben menys això, però estrès. Al de mes sempre ho passo fatal i vull arribar a tot i me costa gestionar-ho, però bueno, a veure què tal avui. No tinc ni veu, he valorat avui, només diré això. No fa falta tindre res super heavy i que si tots féssim teràpia, les relacions i el món seria un lloc més bonic. De veritat us ho dic, reflexió que trec avui. Tothom té problemes, tothom té coses a resoldre i que estic. No sé, jo ho aconsello molt, de veritat. La bolognesa d'avui amb un iogurt i Coca-Coleta. Pintasse. Mireu quina cosa més mona. És que m'encanta. A dins porta com una altra. Moro, porta aquesta, que és així rotllo necessari bolsito. I després per dir, bueno, maleta normal amb tot per tancar-la i tot. I per aquí, no sé què fique d'instruccions. Ah, sí que ho té. Per ficar el codi. I aquí les han l'Arcane, allà les encetes i tot. Què passi? On anem? Anem? On anem? On anem? On anem? Esto re boja. On anem? Sí, on anem? Que em tires. Us juro que jo us intento gravar un dia normal, però és que no tinc dies normals. Cardio fet, tot fet. Ara treballaré una miqueta, m'he dutxat ja, m'he ficat el pijama i m'he fet una infusió mentre estic aquí treballant i res, després soparé, de moment a treballar. Estic fent les angules, he ficat una mica de picatostes, tinc un pebrotet aquí i he ficat les del forn, verdures al forn i les de peixet i fan una bona olor. Ai, truquito, sempre van sense res, man tal qual, i jo afegeixo una mica d'all perquè hi donem molt gustet. I llavors ho calenteu així i queden super gustosetes. A treballar. M'he proposat arreglar-me una miqueta per treballar, per començar a sentir més els horaris, que crec que també serà bo. Ai, per cert, hem pujat menjar, soc molt feliç. A veure què us sembla. Jo no sé si m'encanta o me veig raríssima. Look empresària. Bon divendres. M'estic acostumant a això. Avui està fent un dia una mica peculiar, perquè estic fent uns horaris una mica
ràndoms. Al matí hem anat al Guau, a l'hotel on la Dixon Vella, que també són educadors, que col·laborem amb lo de Tussut, els he portat les sudaderes. Us ficaré un vídeo o algo perquè és que queda molt xulo, perquè a més ells són pur amor. I després he treballat, ara trec amb aquest bitxet, perquè clar, ella ha vingut amb mi, però com que no he passejat gaire, i després tinc una reunió, dinaré. I no sé, ahir vaig llegir amb un llibre que m'estic llegint, que ja us ficaré el títol o algo, però aquí m'està agradant molt. És com unir pensaments, sentiments, emocions, una mica tot per allò que tu vols, que si cada dia fas el mateix, cada dia tens els mateixos resultats, i llavors com que s'ha d'evitar una mica la rutina, i dic, amb lo quadriculada que sóc jo, però bueno, avui ho estem ficant en pràctica, i ni tan mal ho hi és. Absolutamente bueno. Wow. ¿Sabes qué pasa? Que ahora me sabe a poco. Bueno, es el aperitivito. Tenemos sabor. Que hem d'arribar a casa dels sogres, i mare meva, quin gust disfrutar d'aquests plans, que boníssim que està i tot, i a més li hem portat un pastís de xocolata de pastisseria, que bo, m'encanta poder fer aquestes coses, i ara no sé, aprofito que ha deixat de ploure per treure el bitxo, perquè es plou tot el dia, i després deixo el vídeo aquí. Espero que us agradi aquesta setmana amb mi, la meva nova rutina, una mica com ho estic adaptant tot, i ens veiem al pròxim.